canviat. El turisme ara, cada viatge vol ensenyar de tot. Volen excursions, que és el més important, però també volen visitar els pobles, vells pobles, i informar-se del que hi ha al poble. Que venguem d'idear, justament a oferir una nova oferta a turista i a qui vulgui visitar Bossòst, que li permet conèixer els corners del nostre municipi per mitjà de la història d'aquest personatge històric emblemàtic del nostre poble, que és General Cèsar, com se li coneixia. La història de General permet un recorregut d'aproximadament 1 quilòmetre pels carrers del poble. L'única manera de recórrer-les és respondre a 13 enigmes en funció de la resposta també al següent pas, i per tant també cau un senyal d'estar atentiu a allò que succeeix i a allò que pregunta la mateixa aplicació, que se pot llegir per mitjà d'un codi QR. L'empresa ens ha ajudat, que ja vam d'aplicar aquest concepte en d'altres municipis. Em sembla que ja ha començat a aplicar aquest concepte també de joc d'orientació en l'est, em sembla que també en els pobles de Naut Aran. També Bossòst s'ha sumat a aquesta iniciativa, que sembla que ha força succés entre els turistes, entre els visitants i també els mateixos habitants del país que volen gaudir d'aquesta aplicació. Crec que ja ho hem persuadat força en també apostar per un turisme més cultural, més artístic, que ha com a principal emblema la Gleisa de la Purificació.